Barcelona manifesta el seu dol amb motiu dels accidents ferroviaris a Ademús i a Gelida, així com pels aiguats al municipi de Palau-sator. La Junta de Portaveus expressa, en nom dels municipis de la província de Barcelona, el seu més sincer condol pels accidents ferroviaris ocorreguts a Ademús i a Gelida, així com pels aiguats al municipi de Palau-sator, i vol manifestar la seva solidaritat amb les víctimes, les persones ferides, les seves famílies, amics i amigues i totes les persones afectades pels tràgics successos. La Diputació de Barcelona lamenta profundament els fets i expressa el seu condol institucional a les víctimes en aquests moments de dolor, fent arribar un missatge d'ànim a les persones ferides i expressant el desig d'una ràpida recuperació. La Diputació de Barcelona vol destacar i agrair la implicació i solidaritat dels veïns i les veïnes i voluntaris i voluntàries de les localitats properes als llocs dels accidents, així com la tasca realitzada pels serveis d'emergència, serveis sanitaris, serveis de protecció civil, policies i cossos de seguretat mobilitzats des dels primers moments en les accions de rescat i atenció als afectats. I la Diputació de Barcelona es posa a disposició de les administracions i organismes competents per col·laborar amb tot allò que sigui necessari en aquests moments especialment difícils per a molts dels nostres conciutadans i conciutadanes i pel conjunt de la nostra societat.